Badalona és el municipi que ha rebut més notificacions de violències masclistes i domèstiques en els darrers 3 anys. Així ho constaten les dades aportades pels Mossos d'Esquadra. Per la seva banda, la Guàrdia Urbana de Badalona ha atès, des de gener, un total de 87 casos entre agressions sexuals, violència de gènere i domèstica. Aquest dissabte és el Dia Internacional per a l'eliminació de la violència envers les dones i a la nostra ciutat ja s'ha celebrat l'acte institucional a la plaça de la Vila per reclamar que es posi punt final a aquesta xacra. Començarem amb bloc 25N, abans però destaquem altres notícies en els titulars. Bon vespre, Badalona. Avui, en el Dia Mundial de les Persones Sense Llar, a la plaça Pompeu Fabra s'ha visibilitzat aquest extrem de la pobresa a través de testimonis que saben què és dormir al ras. Segons la taula Sense Llar, ha augmentat el nombre de joves a la nostra ciutat que viuen al carrer o en un infrahabitatge. En cultura, el badaloní Gerard Sala, pintor, poeta i escultor, ha rebut el Premi Singladura, atorgat per Òmnium Cultural. Se li ha reconegut el seu treball artístic i també el seu compromís amb la ciutat. Entre altres llocs, les seves obres també es poden trobar al Museu de Badalona. I Gerard Albadalejo s'ha convertit en el nou entrenador del Club Futbol Badalona. El tècnic lleidatà ja ha dirigit avui el primer entrenament i debutarà diumenge a la banqueta en el partit contra el Vilafranca. Donem pas a l'informatiu d'aquest dijous. La Regió Policial Metropolitana Nord dels Mossos d'Esquadra, on s'inclou Badalona, és la que rep més avisos per violència de gènere i domèstica d'arreu de Catalunya, amb més de 1.400 trucades anuals. D'altra banda, la Guàrdia Urbana de Badalona ha atès, des de gener, un total de 87 casos entre agressions sexuals, violència de gènere i domèstica. Pel que fa a la violència masclista, la policia local ha intervingut en 52 casos a la ciutat en el que va d'any. D'aquests, 27 no han estat denunciats, és a dir, gairebé més de la meitat. I és que, tot i que aquests procediments han augmentat en els darrers anys, els cossos de seguretat apunten que existeixen molts condicionants a l'hora de fer el pas. A més, assenyalen que sovint les víctimes no saben reconèixer el perill que suposen aquestes situacions. Perquè tenen por a patir una altra violència més greu, por perquè potser no tenen recursos habitacionals adients i no tenen a lo millor recursos familiars o la xarxa afectiva de gent que les pugui ajudar a l'hora de marxar d'aquest domicili on estan patint violència. A vegades també tenen fills petits i en general també hem de pensar que són dones que segurament els seus recursos econòmics, encara que treballin, són una mica normalment menors que el maltractador. Segons les dades aportades pels Mossos d'Esquadra, Badalona és el municipi que ha rebut més notificacions de violències masclistes i domèstiques en els darrers 3 anys. El cos policial assenyala que anualment la xifra de trucades per alertar d'aquest motiu oscil·la entre les 1.400 i les 1.500. Respecte a les agressions sexuals, apunten que Badalona va esdevenir focus mediàtic amb els casos del Màgic, però que tot i així asseguren que són escenaris freqüents i que, per tant, no només es donen a la ciutat. Els Mossos i la Guàrdia Urbana han detectat que entre la gent jove s'està normalitzant la violència en l'àmbit sexual per la influència del porno. De fet, destaquen que es troben cada cop amb actituds més agressives i violentes. En aquest sentit, recordem que ambdós cossos policials compten amb protocols d'actuació que es basen en la formació com a element preventiu. Pel que fa a Catalunya, les denúncies per violència masclista i les detencions han augmentat un 10% respecte al 2022. Si allunyem una mica el focus, a Catalunya s'han produït 14 feminicidis amb el que portem d'any. 13 d'aquests crims van ser el domicili de la víctima i en 9 casos l'entorn coneixia que hi havia un conflicte en la relació. En total han quedat orfes 8 menors d'edat. Segons dades dels Mossos d'Esquadra, aquest any un total de 13.278 dones han denunciat ser víctimes de violència masclista en mans de les seves parelles. En el cas de les víctimes menors d'edat, representen el 4,4%. Més enllà d'això, durant el 2023 s'han detingut o investigat més de 12.000 fets delictius relacionats amb aquest àmbit. Això suposa un repunt del 8% respecte de l'any passat.
Entre les detencions, les de menors d'edat s'han reduït un 22% i, de fet, els homes investigats o detinguts se situen majoritàriament en la franja dels 31 als 50 anys. I desenes de persones s'han reunit aquesta tarda a la plaça de la Vila amb motiu del 25N, Dia Internacional per a l'Eliminació de la Violència contra les Dones, que se celebra aquest dissabte. A l'acte institucional s'ha llegit un manifest unitari de tots els grups polítics de l'Ajuntament, on s'ha destacat el moviment feminista com a garantia de l'avenç dels drets de les dones. En un parlament posterior, la plataforma 25N ha reivindicat la necessitat de combatre les violències masclistes cada dia i han demanat més ajudes a les administracions per garantir la independència econòmica de les dones maltractades respecte als seus agressors. També han demanat més psicòlegs al CIAT que puguin atendre a dones víctimes de violència masclista, ja que asseguren que aquests pocs recursos fan que les dones no denunciïn les agressions. Cada dia hauria de ser un 25N. Cada dia ens hauríem de conscienciar tots el que no està permès. I cada dia hauríem d'ajudar aquestes persones que han sofert una agressió. I els hem d'ajudar a que obrin una porta, a que vinguin, perquè els puguem ajudar. Moltes dones no denuncien perquè, què passa, tu l'envies a un lloc i no hi ha servei, doncs aquella persona no torna. No torna ja, perquè és que està passant, que moltes dones que venen a nosaltres diuen, és que ha passat i m'han donat cita per a tal dia. I clar, triguen molt, i potser és una cosa urgent, perquè clar, no pots esperar, I encara en el marc del 25N hem sortit al carrer per copsar quina és la realitat que es viu actualment. I és que, segons dades extretes de l'última enquesta sobre les violències masclistes a Catalunya del 2021, el 79,3% de les dones han patit violència masclista. El 38,8% d'aquests casos tenen lloc a les xarxes socials i el 28,7% de les joves entre els 16 i 29 anys han viscut una situació de violència sexual a la seva vida en diferents entorns. Comentaris fora de lloc o tocaments fora de lloc, molt fora de lloc, i sobretot personalment ho he patit a discoteques, que és un lloc on tu vas a passar-t'ho bé. No conec a cap amiga o familiar que no hagi patit algun tipus de violència realment. O sigui, la pregunta seria, algú no ha patit? Las redes sociales, como también son cosas positivas para algunos temas, son cosas negativas para otras, ¿no? Por ejemplo, la gente se esconde mucho bajo fachadas de otros nombres para poder insultar, discriminar a la gente y más que todo a las mujeres, ¿no? Per sort, tinc contacte amb infants, ja de molt petits, encara es nota aquesta desigualtat, aquests drets encara masclistes. Una de les testimonis, de fet, ens ha volgut compartir la seva història. Va ser, diu, un cas de maltractament psicològic pel qual ha necessitat temps per refer la seva vida. Vaig tindre una parella, que vaig estar amb ella 20 anys. Quan la relació es va acabar, llavors jo volia que marxés perquè el pis era meu i ell va dir que no. Vaig adreçar-me als Mossos, mediació de la dona, no vaig rebre cap tipus d'ajut per cap de les bandes. Em van recomanar, a més, que no denuncies, perquè si denunciava ell veuria que no li passava res i tornaria amb més força a casa, perquè jo no el podia treure de cap manera. Llavors, bueno, em vaig trobar super desemparada i amb la situació potent a casa sense poder sortir-me jo sola. Al final, quan ell va voler, va marxar i ja està. La nit continua generant inquietud, un cert temor per no voler anar sol en zones on, a més, hi ha poca gent i escassa llum. De nit jo no puc anar sola, la meva mare no em deixa anar sola i el meu nòvio m'ha d'acompanyar i en canvi el meu nòvio no ha d'anar acompanyat. La mare del meu nòvio li diu acompanya la Mar, però clar, ell torna sol a casa. Això què significa? Que és més perillós caminar per la nit sent dona que sent home. Moltes vegades quan surto del metro, el trajecte fins a arribar a casa, quan estava amb la meva mare, la trucava amb ella i ara que estic amb parella, pues truco a la meva parella. Obviamente que siempre si vas sola, como mujer, pues sí te sientes un poquito más vulnerable, obviamente. Que si vas acompanyada, no? Aquests testimonis consideren que el 25N no s'hauria de quedar en tan sols un dia i que, tot i que s'està avançant, encara queda molta feina per fer. Recordem que el telèfon d'atenció a la víctima és el 900 900 120. En cas d'emergència davant d'una agressió o en el cas de presenciar-ne alguna, cal trucar al 112.
A la nostra ciutat augmenta el nombre de joves que viuen al ras o a un infrahabitatge. Ho diu la taula sense llar formada per 7 entitats socials badalonines que avui ha organitzat a peu de carrer una acció per visibilitzar aquest extrem de la pobresa. Avui, 23 de novembre, es commemora el Dia Mundial de les Persones Sense Llar. Contra l'estigma, perquè dormir al carrer ningú ho vol i perquè tenir un sostre no és sempre sinònim de tenir una llar, la taula sense llar, que integren 7 entitats i els serveis socials de l'Ajuntament, ha dut a peu de carrer aquestes reflexions, amb les històries de gent que sap què és dormir al carrer, com el Marco Antonio, que va dormir més de 4 mesos enfront dels hipermercats Hipercor, a Barcelona, fins que va trobar, diu, una família a Can Banús, llar residència de la Fundació Acollida i Esperança. Viví 4 mesos al frente de Infabripuy, al frente de Hipercor, que todavía, como cuando yo paso y me emociono, no sé, pero veo gente todavía durmiendo en la calle. Y dormir en la calle es una experiencia bien fatal, ¿eh? Decían, no, el sueño europeo, varios amigos, anda para allá, Marco Antonio, que el sueño europeo te va a cambiar. Acá, amigo, de 10 habrá uno. Me cerraron las puertas y eso fue todo, se me acabó el dinero y comencé a vivir en la calle. Pasar hambre, pasar frío, dormir en los bancos, afuera en los bancos, dormir eso de ahí. Però el més peor és passar hambre. La malaltia mental acompanya moltes de les persones que viuen al carrer, també les addiccions, i amb tot plegat, l'estigma. De fet, dormir al carrer ho és en si mateix, i això genera molta incomprensió. Jordi Ferreres fa més d'un any que dorm a Badalona sense un sostre. Mai diria que m'hauria passat a mi, amb estudis mitjans i superiors, mai diria que et pot passar a tu estar vivint al carrer. Ens pot passar, per desgràcia, ens pot passar a qualsevol de cop i volta trobar-te no només al carrer, sinó en una situació dolenta. Per tant, la propera vegada que es vegi una persona dormint al carrer pot ser bona, pot ser dolenta aquesta gent, però oblidem-nos d'aquests estigmes, d'aquestes etiquetes, perquè si no, no ho podrem entendre i tampoc no ho podrem resoldre. La taula sense llar ha detectat un augment de joves majors d'edat que incrementa la xifra de persones que no tenen un sostre o un sostre digne sota el qual dormir. De 18 en amunt. Hi ha alguns joves, sobretot immigrants, que potser havien estat tutelats però després han deixat d'estar tutelats i no han aconseguit trobar habitatge i feina, o nouvinguts que ja han arribat amb més de 18, no han pogut estar en CRAES, en centres d'acollida i han hagut d'anar al carrer. L'últim recompte que la taula sense llar va fer a la ciutat la passada primavera xifra 90 les persones que dormen al carrer. A aquestes s'han de sumar 135 més allotjades en centres de pernocta, serveis i pisos d'entitats i pensions de la ciutat. Pel que fa a habitatge, l'entitat Barcelona Global assenyala que hi ha sòl residencial disponible a curt i mitjà termini al nostre municipi per construir-hi més de 170 habitatges nous, assequibles, de propietat pública. Això ho expliquen en un informe que alerta l'administració pública de la problemàtica que presentarà en un futur l'actual dèficit d'habitatge. L'entitat ha reunit durant 6 mesos a 56 experts del sector. D'aquestes trobades n'ha sortit l'informe Reptes i solucions per generar habitatge assequible a la regió metropolitana de Barcelona, que alerta que la problemàtica anirà a pitjor i que Barcelona i voltants necessitaran uns 475.000 pisos nous com a mínim fins al 2050. Una de les zones de l'àrea de Barcelona que han estudiat com a exemple d'espai amb sòl residencial és la nostra ciutat, on concretament afirmen que s'hi podrien construir uns 176 pisos. A més de Badalona, afirmen que a l'espai de les Tres Xemeneies n'hi cabrien 1.783 habitatges més. Asseguren que la principal solució per construir pisos és l'activació de promocions en sòls que actualment compten amb plans urbanístics aprovats, però que no s'estan desenvolupant a la velocitat que requereix la població. A més, constaten que la col·laboració amb el sector privat també acceleraria la resolució d'aquesta problemàtica. És per això que demanen a l'administració garantir la viabilitat econòmica de noves promocions per posar al mercat el màxim nombre d'habitatges en el menor temps possible. En successos, aquestes que veuran són imatges d'ahir a la nit a la zona de l'entorn del Macro, al barri de Pomar, on hi va haver un ferit per arma de foc. Els Mossos d'Esquadra van rebre l'avís al voltant de les 10 de la nit i de moment es manté la investigació oberta per aquests fets.
I encara parlem d'un altre succés, perquè els bombers han extingit aquesta tarda un petit incendi en un pati interior al carrer Nàpols, al barri de la Salut. Els serveis d'emergència han rebut l'avís quan faltaven pocs minuts per les 7 de la tarda i fins al lloc s'han desplaçat 5 dotacions, tot i que finalment només han estat necessàries dues. Les flames han cremat brossa que hi havia escampada a la zona. També s'han desplaçat efectius de la Guàrdia Urbana. I continuem amb altres temes, i és que davant dels retards en el cobrament de les ajudes a través de la llei de dependència, el president del govern espanyol, Pedro Sánchez, ha anunciat que es fixarà per llei un termini màxim de 30 dies. Això, però, no és suficient per satisfer les demandes de la plataforma d'afectades per la llei de dependència, tal com ha explicat el Badalona 360, un dels seus fundadors, el badaloní Rafa Reollo. Segons Reollo, l'actual llei de dependència i autonomia presenta dos problemes principals. En primer lloc, la quantitat que perceben les 9.000 persones que reben l'ajuda a Catalunya és insuficient per tenir una vida digna. I en segon lloc, la plataforma considera que s'hauria de separar el dret de dependència del d'autonomia, per tal de garantir que arribin les ajudes a les persones que volen viure de forma autònoma. Reollo afirma que ara per ara, viure amb autonomia només és viable a través de l'esforç dels familiars. Si tu no tens ajuda d'assistència personal, això et condemna a anar directament cap a una residència. O això, o ajudes familiars. Clar. El que es diu cures familiars, que normalment, en el 80% dels casos, recauen sobre una dona de l'àmbit familiar. Segons la plataforma, l'Estat espanyol només destina un 0,5% a l'assistència personal d'entre tots els recursos de l'actual llei de dependència. I en el cas de Catalunya, baixa fins a un 0,1%. Altres qüestions: queda desconvocada la vaga de treballadors de Renfe prevista per demà. Tant els sindicats de Renfe com de DIF han arribat a un acord amb el Ministeri de Transports perquè el servei no es vegi alterat aquest divendres. Fonts de la negociació asseguren que continuen buscant noves solucions per a donar resposta a les peticions de la plantilla. Recordem que havien convocat les aturades com a protesta al traspàs de competències de la xarxa de Rodalies, anunciat fa unes setmanes com a resultat dels acords de la investidura entre el PSOE i Esquerra Republicana. I ara marxem fins a Sant Adrià per conèixer el projecte d'educació en valors que es desenvolupa a través del bàsquet. Ho fa la Fundació Ricky Rubio a l'escola Cascavell, on gran part de l'alumnat prové del barri de la Mina. Es tracta del projecte Community Team. El que volem fer és transmetre els valors i hàbits de la vida a través de l'esport, perquè aquests nens i nenes els puguin portar amb el seu dia a dia i puguin aprendre i aprendre a gestionar-los. Són els valors de l'OMS més el treball en equip. Uns exemples seria com, per exemple, la presa de decisió, el respecte, el treball en equip, la gestió de les emocions. Bueno, són una miqueta aquests hàbits i aquestes habilitats que nosaltres volem treballar amb els nens i nenes. A part de fer bàsquet, també volem transmetre hàbits, no? I això ho fem tant amb activitats extraesportives com xerrades que puguem oferir i activitats que puguem oferir i amb aquests berenars saludables. Hem estat jugant al 3 en ratlla i uns llançaments en grup. El que m'agrada del bàsquet és que fem grups i ens la passem molt bé. La capsa dels sentiments bàsicament és una activitat que realitzem perquè puguin expressar-se lliurement i anònimament de coses que els hagin passat i com se senten dins d'aquestes coses que han passat. Perquè creiem que potser és una de les úniques maneres, un dels únics moments en què ells es poden obrir. Algo como que lo que te pasó, bueno, malo, si te gustó o no, y eso lo escribes y lo dejas en notita y luego lo ven en el público y no tengo que poner el nombre. Per nosaltres significa el poder oferir als nostres alumnes la possibilitat d'introduir-los en un esport, amb ordre, amb un treball molt ben organitzat i molt ben estructurat. I és una activitat esportiva on ens permet treballar tant amb els nois com amb les noies.
En alimentació, la setmana vinent acaba el cicle Bon menjar i bona lectura alimenta cos i ment, que forma part del programa Biblioteca i Salut, organitzat per l'Ajuntament de Badalona i BSA. Aquesta mostra té com a objectiu difondre un hàbit d'alimentació saludable entre els infants. De totes les activitats organitzades, destaca l'exposició interactiva Menja bé, tu i guanya, situada a la Biblioteca de Canyador i que posarà punt final dimarts vinent. L'exposició compta amb jocs de memòria virtuals perquè els infants puguin gaudir a mesura que aprenen curiositats sobre els aliments i la importància dels hàbits higiènics. En cultura, Òmnium Cultural va entregar ahir el Premi Singladura al pintor badaloní Gerard Sala per la seva obra artística i el seu compromís amb la ciutat. L'obra de Sala és extensa i variada. Poesia, escultura i, sobretot, pintura han definit el seu llegat. L'artista és nascut a Tona, però fa més de 50 anys que viu a Badalona. Elements populars com la Rambla o el mar s'hi veuen reflectits en les seves obres, basades en l'humanisme i la natura. Durant l'acte, el pintor ha destacat que les seves tres passions són la família, el país i l'art. Ell mateix no es defineix com un productor d'art, sinó com un poeta. El poeta no pot ser un professional. Un artista, en el seu cor, en essència, no pot ser un professional, perquè llavors esdevé un productor de coses. És en aquest sentit que ho dic. I penso que la pintura ha de ser una cosa molt més d'aportació, no només intel·lectual, sinó espiritual. L'acte ha estat organitzat per Òmnium Cultural, entitat que destaca el seu arrelament a la ciutat. És reconèixer gent que ha fet coses des de l'excel·lència, que per tant que ha contribuït en aquest cas a l'art, però a la vegada reconèixer l'arrelament també i el compromís amb una ciutat. El músic badaloní Martí Ruiz ha estat l'encarregat d'obrir l'acte interpretant un poema de Gerard Sala amb la seva guitarra. En la blavor del cel. Gerard Albadalejo, exentrenador del Lleida, entre altres equips, s'ha convertit en nou tècnic del Badalona pel que resta de temporada. El fins ara míster Santi Álvarez va ser destituït ahir a la tarda. Gerard Albadalejo ja mana en el primer equip del Club Futbol Badalona. L'entrenador lleidatà ja s'ha fet càrrec avui mateix de la plantilla i ha dirigit el primer entrenament amb el seu nou club. El tècnic havia dirigit anteriorment a l'Atlético Saguntino, Europa, Oriola i Lleida. El Badalejo signa pel que resta de temporada i aquest diumenge debutarà a la banqueta en el partit contra el Vilafranca. Molta il·lusió, arribem amb moltíssimes ganes. Al final, quan reps la trucada d'un club tan històric com el Badalona, no? Amb 120 anys d'història, pues estàs molt content, de seguida et fiques d'acord i vols vindre, no? Perquè el que vols és ajudar perquè, bueno, tornin a arribar els bons temps a Badalona, que crec que tothom s'ho mereix. També està previst que amb l'arribada del nou entrenador la plantilla es pugui reforçar en les pròximes setmanes. Cal recordar que el mercat de fitxatges de Tercera Federació no es tanca fins al 30 de gener de l'any vinent. I en bàsquet, la penya no millora en defensa i torna a encaixar més de 100 punts a Belgrat. Els verdinegres cauen contra el Hapoel Tel Aviv per 103-99 i baixen fins a la setena posició de 10 equips a la classificació de l'Eurocup. Els verdinegres van saltar la pista amb poca tensió defensiva i això va fer que ràpidament el seu rival agafés 10 punts de renda. A la segona part, el desavantatge va arribar a ser de 14 punts, però la penya va empatar el partit després de 4 triples i l'explosió de Feliz, que va fer un 32 de valoració. En un final igualat, els verdinegres van perdre 3 pilotes i el match va quedar sentenciat. Com a notes positives, hi ha el bon partit de Pau Ribas, que va fer 3 triples, o el debut esperançador del nord-americà Tyler Cook, que va acabar amb 15 punts i 5 rebots en 29 minuts de joc, mostrant una gran intensitat, tot i només portar 2 entrenaments amb l'equip. Amb aquesta derrota, els verdinegres tenen un balanç negatiu en competició europea, amb 3 victòries per 5 derrotes, i cauen a la setena posició del grup A de l'Eurocup. El pròxim rival serà el Prometei ucraïnès dimecres vinent al Palau Olímpic, un rival directe a la classificació per intentar tornar a ficar-se a la zona de play-off. Amb la penya ens acomiadem. Recordin que poden continuar informats a través de les nostres xarxes socials. Moltes gràcies i bona nit.